L'escalada de preus de l'energia ha portat el govern central a prendre mesures d'estalvi i eficiència energètica i així reduir la dependència de Rússia. Són mesures que han d'aplicar comerços, establiments, empreses, espais culturals i transport públic. Es tracta de regular la climatització d'aquests espais a 27 graus a l'estiu i 19 graus a l'hivern per gastar menys energia en aire condicionat i calefacció. A més, els locals amb sistema de climatització hauran de tenir un sistema automàtic per tancar les portes, una mesura similar a la que s'ha aplicat a França. Molts han rebut amb força escepticisme aquestes mesures i la seva eficiència real sobre l'estalvi d'energia. Que primer posin ells l'exemple en totes les coses que es fan i llavors els altres també participarem. A mi em sembla molt bé, però m'assemblaria molt bé que les mesures que posen per nosaltres també les fessin per ells. Perquè sempre fan per nosaltres això, per nosaltres a l'altre. I per ells fan el que volen. Llavors nosaltres estem una mica tips. Es veu que hi ha puestos que es queixen perquè la cosa diu que no pot ser perquè diuen que si no els clients es queixen. Jo només sé això, que hi ha puestos que diu que pot funcionar i hi ha altres que no. Bueno, no ho sé. Ja veurem si serà eficient. Eficient pot ser que ho sigui, llavors falta que la gent llavors li faci cas, no? Clar. Perquè és difícil controlar tot això. Sí, això, bueno, jo trobo això una bona mesura, però potser haurien de començar a prendre altres mesures més radicals i més importants. Potser, no us sembla? Clar, home, clar, hi ha tota una sèrie de despeses que són absolutament inútils, eh? Però hem de limitar coses. Avions, per exemple, què? Limitem tot això? Creuers, què fem? Limitem tot això? Però clar, això va en contra del detriment dels negocis. Vull dir que aleshores és tot... Això són mesures simplement per posar... És com dir, posem el dit... Tapem el sol serà igual. El govern també vol que els establiments mostrin cartells explicant les mesures d'estalvi energètic així com termòmetres. També caldrà apagar els llums dels aparadors a partir de les 10 de la nit i la il·luminació dels espais públics quan no estiguin en ús. Totes aquestes mesures estaran vigents en principi fins l'1 de novembre del 2023. Lleuger repunt de l'atur a la ciutat. Terrassa ha tancat el mes de juliol amb 12.623 persones sense feina, 187 més que durant el juny. En comparació amb l'any anterior, la bossa d'aturats a la ciutat ha baixat en 1.850 persones. Pel que fa a les xifres de la comarca, al Vallès Occidental el mes passat es van registrar 45.395 aturats, el que significa un increment de 737 persones sense feina. Amb tot, la desocupació s'ha reduït amb 6.909 persones respecte a les xifres de juliol de l'any passat. L'atur ha crescut pràcticament a tots els municipis de la comarca. Només s'ha reduït lleugerament a Ripollet, Montcada i Reixac, Gallifa i Castellbisbal. Al conjunt de Catalunya, l'atur ha deixat la pitjor dada des del 2009 en un mes de juliol. De fet, és la comunitat on més ha pujat. Ha crescut en 3.310 persones respecte al juny i ja arriba als 341.000 aturats. Malgrat aquesta xifra, la desocupació s'ha reduït en l'últim any en 67.000 persones. L'associació Somriures Dentistes Solidaris va atendre dissabte gratuïtament els 10 infants saharauis que passen l'estiu a Terrassa gràcies al programa Vacances en Pau de l'associació Terra Saharaui. L'entitat fa més de 20 anys que fomenta aquestes estades estiuenques a la ciutat, una activitat que va quedar aturada per la pandèmia i que aquest any s'ha pogut recuperar. Aquests nens i nenes, provinents dels campaments de refugiats saharauis al sud d'Algèria, han vingut a passar els mesos de juliol a agost a Terrassa amb famílies d'acollida temporal, un temps en el que combinen activitats de lleure amb aspectes relacionats amb la seva salut. La revisió odontològica es va fer al centre dental Les Escoles. Algunes de les patologies bucodentals detectades es van poder solucionar al moment i d'altres rebran tractament durant les properes setmanes. L'associació Somriures està formada per professionals de diferents sectors i té com a objectiu fer arribar l'assistència odontològica a persones sense recursos. Des del 2016 ha atès un total de 704 persones, 406 infants, derivades de diverses entitats socials. L'entitat compagina l'odontologia solidària amb una intensa tasca de prevenció bucodental en l'entorn més proper.
Els bombers han desallotjat aquest dilluns un edifici del Poblenou Zona Esportiva. Uns operaris que feien obres a l'immoble han detectat dues vigues del sostre en molt mal estat i han avisat el cos d'emergències, que ha rebut l'alerta cap a quarts d'11 del matí. Tres dotacions de bombers s'han dirigit al número 6 del carrer de Vélez Rubio, entre els carrers d'Albacete i de Níjar. Els agents han evacuat els dos veïns que en aquell moment hi havia la finca afectada i han revisat l'estructura. A la intervenció també hi han participat bombers especialistes en estructures col·lapsades, a més d'un arquitecte municipal i diverses dotacions de policia. Protecció Civil de l'Ajuntament s'ha encarregat de rellotjar els veïns afectats. A Terrassa hi ha diversos rellotges que, per la seva ubicació, són i sobretot han estat un instrument de referència per marcar el transcurs de les hores. Potser avui en dia passen més desapercebuts, amb un paper més secundari, però el seu protagonisme havia estat innegable si tirem unes quantes dècades enrere. Avui l'historiador Domènec Ferran ens parla de la importància que havia tingut en el seu temps el rellotge de l'Escola Industrial. Bé, doncs estem a un dels edificis més emblemàtics de la ciutat, obra de Lluís Monconill. La primera pedra es va posar l'any 1902, que s'ha commemorat precisament doncs, aquest any amb la Fira Modernista, i l'edifici es va inaugurar l'any 1904. Com que estem parlant de rellotges, aquí hem de dir que ni en la primera data ni en la segona existia aquest rellotge. Tenim constància d'una fotografia de l'any 1912, que encara no hi havia el rellotge ni el campanar que l'acompanya. És curiós perquè és un dels pocs rellotges a Terrassa en què es conserva la campana i que encara sonen els quarts, les mitges i les hores amb el toc d'aquestes campanes que activen el rellotge. De fet, l'esfera, pròpiament dita, és similar a la del Mercat de la Independència. La cronologia doncs, podria ser una mica una caixa amb dues cares, la interior i l'exterior, i la cronologia doncs, podria ser similar també a la posterior, però similar al Mercat de la Independència. És un rellotge que marcava les hores i encara marca dels estudiants. Avui dia doncs, no tant, perquè amb el mòbil ja s'ha perdut, però jo precisament vaig néixer aquí al costat, al carrer Santiago Rossinyol, i quan anava a l'escola era una referència horària que tenia i que teníem tots els que habitàvem en aquest barri, avui dia barri del Cementiri Vell i barri precisament doncs, de l'escola. I bé, com que això s'ha allargat una mica avui, perquè hem tingut l'oportunitat de pujar a la part superior i contemplar doncs, molt, molt agradablement doncs, el mecanisme i com funciona, he de dir que ja anem fora d'hores, és així, el temps és or, i a mi, quasi, em costa, però se m'està acabant la corda. Vull dir, aquestes són tres frases, com moltes hi ha, que fan referència a les hores i que fan referència als rellotges. I així hem conegut la història d'un altre dels rellotges públics més antics i representatius de la ciutat. Demà en descobrirem un altre dins d'aquesta sèrie sobre el pas del temps. El Terrassa s'ha classificat per les semifinals del Torneig dels Històrics. Ho ha fet després de superar els quarts de final aquest dilluns, que s'ha disputat en format de triangular. En els primers 45 minuts, l'equip de Jordi López ha empatat a 0 contra la Muntanyesa. El partit ha estat igualat, però el Terrassa ha tingut les millors ocasions, que no ha sabut concretar. Amb un punt al Sarró, els agarencs estaven obligats a guanyar contra el Vilafranca per accedir a semifinals i s'ha notat el terreny de joc. El maig ha tingut més ocasions i alternatives. Fins i tot a David Jiménez li han anul·lat un gol per fora de joc al minut 25. Quan tot semblava que acabaria amb un nou empat a 0, Jiménez, ara sí reglamentàriament, ha fet el gol de la victòria quan només quedaven 3 minuts per al final. Bueno, la verdad que muy contento por el debut y por el gol. Y al final llevamos una semana de trabajo que bueno, poquito a poco hay que ir cogiendo sensaciones y bueno, era una prueba más, un entreno más y creo que bueno, que nos podemos ir satisfechos. Al final el partido de Vilafranca, la verdad que ha estado igualado, ellos dominan el balón, saben a lo que juegan y bueno, nosotros estábamos tranquilos, estábamos trabajando sobre todo tácticamente, pues bueno, intentar no dejar muchos espacios y bueno, al final ha llegado el gol y contentos. Portem una setmana entrenant i a més també tenim molta gent a prova, per tant, valorar una mica l'equip ara mateix és complicat. Però sí, al final es van veient coses, al final l'aspecte físic, evidentment, encara no és el que volem, portem només una setmana de treball i a nivell, evidentment, de joc també
molt lluny de del que volem, però bueno, al final hem competit, al final mira, David a última hora ha pogut marcar el gol i podem. El Terrassa jugarà a les semifinals dissabte contra el guanyador del triangular entre el Badalona, el Júpiter i el Sants. La temporada municipal de teatre de Terrassa per aquesta tardor oferirà una desena de propostes entre el 4 d'octubre i el 14 de desembre. Mantindrà la seva aposta per oferir una programació àmplia, diversa, atractiva, accessible i pensada per atraure tota mena de públic. Inclourà teatre, projeccions i un taller per acostar els infants a la crítica teatral. La programació de tardor s'iniciarà el proper 4 d'octubre amb la representació de l'obra Circografia d'una travesti, al Teatre Alegria i a càrrec de la companyia Victoria Signes, un espectacle de circ que inclou música en directe, acrobàcia, text i projeccions. El 13 de novembre al Teatre Principal es podrà veure l'obra Exit Through the Gift Shop, una coproducció de Carla Rovira i Terrassa Arts Escèniques, l'Ajuntament de Lloret de Mar i Fira Tàrrega. La programació de tardor continuarà el 20 de novembre al Teatre Principal amb la representació de Una noche sin luna, escrita i protagonitzada per l'actor Juan Diego Botó, basada en textos de Federico García Lorca. El 3 de desembre, dues de les còmiques més reconegudes de Catalunya, Judit Martín i Alba Florejacs, portaran el seu espectacle Pongo al Teatre Alegria. I d'altra banda, Terrassa acollirà enguany algunes de les activitats previstes dins la celebració de la 6a Trobada Internacional d'Arts Vives amb 22, que se celebrarà entre el 21 de novembre i el 14 de desembre. En el marc d'aquesta trobada, el Teatre Principal de Terrassa acollirà dos espectacles de dansa, Colichibou, d'Aida Colmenero Díaz, el 10 de desembre, i l'estrena mundial de la darrera creació del coreògraf i ballarí Ouloi, el 14 de desembre. També hi haurà una programació familiar amb espectacles de titelles i teatre de paper. La venda d'entrades per la temporada de teatre d'aquesta tardor s'inicia l'1 d'agost i les localitats es podran adquirir en línia i presencialment a la Casa Sol i Palet o a les taquilles dels teatres el mateix dia de la representació. Aquest diumenge, la companyia garenca d'aquí i d'allà ha tornat a representar l'espectacle Innocència. En aquesta ocasió ha estat al Teatre Alegria, dins de la programació del Fem Estiu. Innocència dona veu a alguns dels col·lectius que més van patir els efectes de la Segona Guerra Mundial. Ho fa a través de 5 monòlegs que s'intercalen amb quadres de dansa. El text és del Marc Vallejo i les coreografies del Xavier Bagà, mentre que la pràctica totalitat de la música és del compositor barroc Johann Sebastian Bach. L'acció se situa al camp de concentració nazi d'Auschwitz i serveix com a reflexió sobre com moltes vegades la diferència és un tret que es castiga. El muntatge es va estrenar a la Sala de Dalt del Social el novembre de 2019 i el 2021 va guanyar el Premi del Públic del 44è Concurs de Teatre Amateur de Piera. La pròxima cita amb el Fem Estiu serà dijous a 8:15 del vespre al pati de l'Escola Josep Ventalló. El contacontes Toni Massaguer i Casals explicarà històries de ratolins per a infants a partir de 3 anys. Sí? Has encalanat una mica la casa? Aquest cap de setmana, el pati de la Nova Jascava ha acollit una nova edició del Festival Musical Park. Han estat dos concerts, dissabte i diumenge a 9:45 de la nit, totalment de franc. El primer l'han protagonitzat els Jam Jamaica All Stars, una nombrosa formació especialitzada en la música de l'illa caribenya que els dona nom. Nou músics i la cantant Judith Robles han tirat de clàssics jamaicans en format de jam session per fer moure la concurrència. I d'un concert de dissabte amb l'escenari atapeït i el públic dempeus a un concert de diumenge de registre ben diferent. La cantant i teclista Atenea Carter ha estat suficient per fer gaudir i emocionar uns assistents aquesta vegada asseguts. La música i la veu de la garenca han ajudat a refrescar aquesta segona i última nit del Musical Park 2022. El festival, organitzat per l'Associació Reactiva, ha servit també per tancar el curs de la Nova Jascava. El local inaugurarà la pròxima temporada, el 8 d'octubre, amb el concert del quintet del saxofonista Héctor Floria. Bueno, sí, vaig sortir al canal Terrassa, eh?